hi ha un museu dedicat al càntir a Argentona, que casualment és un poble que mai ha fet càntirs. El fet que lliga el càntir amb Argentona, de fet ens hem de remuntar bastant enrere en el temps, a mitjans del segle XVII, 1652, 1650-52, hi van haver tota una sèrie de festes recurrents. Que unes aigües acabades de beneir no podien ser unes aigües normals i corrents. Llavors la gent va creure que aquelles aigües acabades de beneir tenien propietats remeieres. I va començar a venir gent de tot arreu per beneficiar-se d'aquestes aigües. La manera de tenir l'aigua era posar-la en un càntir. Venia tanta gent, els terrissaires ja hi van veure la manera de fer negoci. I això de fer una tradició i fer un negoci és una cosa dels catalans ens encanta. Els catalans vam copiar el model de l'antiguitat amb les nanses amb la línia dels brocs. La nansa està alineada amb els brocs. Però fora de Catalunya, a la resta d'Espanya, es van fer amb les nanses a través. I a Catalunya diria que és l'únic lloc del món on podem conèixer com era la terrissa gràcies a la terrissa que s'ha salvat en les voltes dels edificis.